Després de la jornada de reflexió, tots els ciutadans tenen dret a exercir el seu vot. És per això que Grup Televisió s'ha desplaçat a diferents municipis de la Ribera, de l'Horta i de València per contar-los de primera mà tota la informació sobre el 10 de novembre. Com estan ante el matí? Molta gent? Tranquilito, en esta tranquilito porque está partido entre dos, entonces tenemos a partir de la L en adelante y está bastante tranquilito. En pocas ocasiones ha habido cola. Cuéntame un poco quina és la manera de votar, què és el que fa la gent quan ve a un col·legi. Pues nada, lo primero meten la papeleta si no la traen ya de casa, vienen, nos presentan el DNI, le buscamos el nombre, comprobamos que está y que no ha pedido el voto por correo y nada, lo apuntamos y a meter en la urna. La papeleta blanca es para los diputados y la de color sepia para el Senat, on s'han de marcar hasta un màxim de 3 creus, tots del mateix partit, uno de cada un elegeix el que considera. Hem estat així a les 8 del matí, on ens han dit a cada un on teníem que estar, ens han donat una caixeta que teníem ahí al costat, on tenien tota la documentació, i bueno, com prèviament un poc els presidents ens havien fet una reunió en l'Ajuntament explicant un poquet què és lo que, en què consistia el nostre treball. Està veient aquesta jornada molta gent així votant, veritat? Sí, però molta gent, sí. Ja, vostè ja ha votat? Jo ja he votat, ara sóc el meu home i ara vaig a... que cada un ens toca en un puesto. Cada un en una mesa electoral diferent. Sí, ja ho tenia clar vostè a qui ha votat, no fa falta que em diga qui ha votat. Sí, ho he clar tota la vida, al PP. Què vos pareix que s'han tornat a celebrar les eleccions? Pues muy mal. Porque el que tenía la obligación de hacer acuerdos, ¿vale? ¿Por qué no ha cedido también él? Porque si no, ¿para qué están los acuerdos? Aún no has descansado de unas votaciones, tenemos otras. Te marean como la perdiz. ¿Expectatives que teniu d'aquestes eleccions? Pues poques, de veres. Pensé que la gent, va haver molta gent que no vinga a votar, el resultat va ser cosí germà de l'altra vega, i com no canvien els polítics, pues no sé a on anem a arribar, perquè crec que no estan en disposició de ficar-se d'acord. Creu que en aquestes eleccions haurà vingut més o menys gent? Yo creo que menos gente, porque mucha gente es que está harta de votar. Lo que pasa que, bueno, hay que hacerlo. Yo pienso que hay que hacerlo porque es una cosa que tienes que hacerlo y así... bueno, es una cosa que tú puedes, ya si no estás de acuerdo, pues opinar si sí o si no. Debería ser un resultado diferente para poder llevar el desbloqueig, porque si no, o sea, el bloqueig que hi ha, pero que si no, continuarem una altra vegada igual, pero esperen que siga diferent. Creo que algun partit tindrà majoria absoluta? No. No. Molt apretat. Per tant, alguns faran pacte. Imprescindibles. I a veure qui mos enguanya. Què te pareix que s'ha tornat a repetir les eleccions? Pues molt malament, a mi no m'agrada tornar a repetir les eleccions. Jo crec que s'hauria d'haver fet el que s'hauria d'haver fet en les primeres eleccions d'abril. I ara per a mi és una molèstia tornar a votar una altra vegada. Però si s'ha de fer, s'ha de fer. Jo no m'ho perc. No n'hi ha que quedar-se en casa. No, jo crec que no n'hi ha que quedar-se en casa, no. És la nostra responsabilitat i jo crec que s'ha de fer un esforç. I tampoc costa tant, o sigui, és un momentet i després te pots anar per allà a fer el que vulguis. La majoria de la ciutadania valenciana està d'acord en que no volien repetir una vegada més les eleccions. Esperen molt prompte un acord per tal que el govern siga estable.